A l'estanc, a més de tabac, venien segells de correus, lletres de canvi i els timbres. Aproximadament, l'any 1960, van adequar un petit local, situat al començament del carrer Portal, com a escorxador de porcs pel subministrament de la carnisseria. Això que hem llegit és el llibre de les preses i la seva gent, els vells oficis i les noves professions del segle XX. I avui hem convidat el seu autor, Enric Plana, i a l'alcalde de les preses perquè ens facin 4 cèntims d'aquest nou llibre que han publicat. Què tal, com estem? Bé. Benvinguts i gràcies per haver vingut. Sí, sí. Les preses i la seva gent, vells oficis i les noves professions del segle XX. Sí. Què ens explica aquest llibre? I la introducció que has fet del llibre fa referència a un dels establiments centenaris del poble que va començar a caminar l'any 1910, és a Can Pric de la plaça. I a més aquest any tindrem l'honor i el goig de fer entrega de la medalla de la Generalitat de Catalunya a Can Pric. El propietari en Nitos de Can Pric, que ha fet 100 anys fa qüestió d'un mes. Per tant, doblement gratificant, doncs, que hagis començat precisament amb Can Pric. M'ha semblat molt bonic. I tant. Les preses i la seva gent. I parlem d'oficis. És un llibre que ens permet conèixer la gent de les preses i com és les preses a través dels oficis? Sí, a veure, de fet és una visió personal meva i jo crec que he recollit força exactament quina ha estat la història recent del poble. I quan dic recent, ho dic perquè he recollit coses que jo personalment he conegut. Soc nascut del 58, per tant, doncs, des que tenia ús de raó jo recordava coses que, doncs, els barbers, el que ferrava cavalls, el que feia carretes, tots aquest tipus d'oficis. I aquest és el que he intentat plasmar en el llibre, que en principi anava de vells oficis i noves professions, i al capdavall, com que a darrere dels oficis hi ha persones, i per això el fet de dir que aquí hi ha fotografies que a més d'il·lustrar l'ofici, hi hem posat cara. I és una manera, llavors, de conèixer, no?, com és les preses ara, sabem per tot el recorregut que ha anat passant, no? I tant, i més, l'Enric ho ha dit, vull dir, i ho diu en el títol, la seva gent posa cara, i el que també és molt important, que posa nom a totes les persones que surten en aquestes fotografies. És un recull fotogràfic molt amè de llegir, i quan jo li vaig dir en la presentació a l'Enric i a la molta gent que va assistir al Centre Cultural, és un llibre d'aquells que no en tens prou una vegada de llegir-lo i de mirar-lo, sinó que és mirar-lo, tornar-lo a mirar, repassar-lo, i cada vegada que ho fas, principalment la gent més gran del poble, reconèixer persones que han estat, que malauradament ja no hi són, i és allò que fa un recorregut a la memòria en el temps. Per saber qui som, també, no? Exactament. I en aquest llibre hi podem trobar això, noms, ha dit, oficis? Sí, i a veure, també el que està clar és que mentre la persona sigui per mi, i a criteri d'altra gent, mentre hi hagi persones que recordin les persones, jo crec que aquesta persona no mor, no és morta, físicament sí, però, home, moltes vegades parlem de coses però no tenim prou imatge gràfica de les persones o de què feia o de com era aquella persona, i aquí, clar, quedarà per sempre més la imatge d'aquell que feia de ferrer, d'aquell que feia bressols com per exemple el meu pare, clar, o el que feia de fuster. Posem imatges i queden aquí per sempre. Perquè hi ha oficis que surten aquí que ara ja no existeixen, no? Evidentment, n'hi ha un grapat, n'hi ha un grapat. Com ara? Per exemple, el tofonaire, les dones que vetllaven els morts a casa seva, ara hi ha les funeràries, abans no. A veure, hi ha els ferrers d'animals, hi ha els cistellers, hi ha els carreters, hi ha la distilleria de licors, hi ha la fàbrica de mitjons, entesa com a fàbrica de mitjons. Ara suposo que posen en una màquina i en fan moltes, no? Però abans era tot manual. A veure, n'han desaparegut molt. I en aquest llibre podem conèixer els detalls, no?
Sí, sí, evidentment. Aquest llibre són 174 reportatges i cada reportatge és una història. No té res a veure la primera amb la segona. Llavors, cada una té el seu interès. Però sí que tenen connexions. Tenen connexions perquè formen part de la història del poble. I tot això que hem après, que podem aprendre aquí, és la història i com hem arribat fins aquí. I ara doncs, tenim unes preses, no? Les preses, ens està influenciat per tot això que ha viscut. Però ara, com és les preses? Es nota l'impregnació de tot el que ha viscut? Sí, sí, perquè a més l'evolució de les preses, que és molt significativa pel fet d'estar enganxada totalment amb la capital de la comarca, Olot, a vegades això passa amb altres municipis que queda com una mica apagat o retirat pel fet aquest de la proximitat tan evident a la capital de la comarca. Aquí les preses, la sort i l'encert de l'evolució del municipi des dels diferents ajuntaments ha estat doncs, aquest desplegament evolutiu molt especialment, i aquí tindríem l'origen que hi ha hagut alguns oficis que s'han convertit en indústria i el fet de tenir el polígon industrial que va ser, si no estic mal informat, el primer polígon industrial de la comarca de la Garrotxa, no en la seva primera fase. Ara ja se n'han desenvolupat ja fa anys 3, però en la seva primera fase doncs, va ser el primer polígon industrial. Això fa que, és clar, el municipi creixi al voltant d'una activitat econòmica i aquesta activitat econòmica que ha començat amb dues empreses, doncs ara evidentment tens un polígon industrial amb moltíssimes empreses de molts diferents rams i empreses a més punteres. Això fa que l'evolució del municipi doncs hagi estat molt exponencial pel fet aquest. I abans d'acabar l'entrevista, alguna curiositat, alguna cosa que hi puguem trobar en aquest llibre, què em destacaria? Que jo personalment destacaria que hi ha moments per tot, per riure, per plorar, per pensar, per reflexionar, i llavors també agraïen al poble perquè aquest llibre l'ha fet el poble. Potser sí, dona molta importància al poble. Potser sí, jo l'he escrit i he fet alguna cosa. Bueno, alguna cosa suposo que sí, però sobretot si no hagués sigut del poble, el bé que s'hi ha posat el poble i la gent del poble amb ajudar a fer-lo, amb aquest llibre no existiria. Però és que ha estat, jo puc dir que és espectacular la col·laboració i la implicació que hi ha hagut per part de la gent del poble i també per part de les indústries que han volgut col·laborar-hi, perquè un llibre d'aquestes característiques és interessant per un poble, però és clar, això val diners. I el fet de que les indústries i els petits comerços hagin ajudat a vendre-lo o a promocionar-lo, no? A tirar-lo endavant, això ha estat l'èxit del qual estic jo més content. És un record important que tinc d'això. El que queda clar és que les preses és el que és per la gent, ja sigui d'abans i sigui ara, perquè també han ajudat a tirar-ho endavant. Sí, no, evidentment, de la gent, les entitats, l'Ajuntament, vull dir que jo crec que és la suma de moltes coses, les preses. Doncs moltes gràcies per haver-nos vingut a presentar aquest llibre. Molt bé. Esperem que tingueu molta sort i que la gent pugui conèixer bé les preses amb aquest llibre i també com és ara. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies per haver vingut. I ara passem del passat al present i ens n'anem a Sant Joan les Fonts a parlar amb unes dones que ens explicaran quina una n'estan preparant per aquest cap de setmana. Fins ara.